Also. Hola! Què fem per aquí? La pot liar molt, eh? Ja no, Xavi, que ens pot fer mal. No el fotràs fora. No sé. Dispensi, que podria sortir de la meva habitació, gràcies. Ai, la planta que la va tirar. La va tirar tot. Ah, el teu és clar.